Bon dia, benvinguts a l'Escola d'Administració Pública i benvinguts a, i benvingudes a aquesta jornada sobre les novetats de la Llei 9/2017 de contractes del sector públic. Faig jo la presentació, sóc el Xavier Torreguitar, sóc el cap del Servei de Formació Contínua i Professionalitzadora i ho faig doncs, perquè en aquests moments doncs, no tenim director a l'escola, com molt bé sabeu. Per tant, faré una petitíssima intervenció, només per agrair-vos que hagueu confiat un cop més en l'acció formativa i en l'oferta formativa de l'escola, agrair sobretot al personal que ens acompanyarà i sobretot a la Direcció General de Contractació Pública del Departament d'Afers i Relacions Institucionals de la Generalitat de Catalunya. Sense ells, evidentment, aquestes jornades que hem fet no només a Barcelona, sinó que hem fet a Reus, hem fet a Manresa, hem fet a Lleida, farem Girona properament, estem fent a Barcelona, l'estem fent en directe ara per internet, per tant també saludem a la gent que ens estigui veient a la pàgina web. És a dir, moltíssima gent estem formant, no només en aquest format de jornades, sinó també en cursos presencials, en cursos virtuals, perquè sens dubte la Llei 9/2017 de contractes amb les modificacions doncs és la, diríem que l'estrella d'aquest any, no? Per la formació, el que més demanda tenim, sense exagerar, hem format i estem formant doncs, més de 1.500 persones en aquest tema i no acabarem aquest any, vull dir, segurament l'any que ve seguireu demandant molta informació i molta formació i intentem estar a l'alçada un cop més des de l'escola per oferir-vos doncs tota l'actualització que ens sigui possible. Ahir vam penjar, no sé si ho sabeu, ahir vam penjar a la pàgina web tota la documentació de la jornada. D'acord? Si avui s'afegeix alguna cosa ho posarem al mateix enllaç i d'aquí uns dies, no us puc dir si seran dos o tres dies o una setmana, intentarem que sigui la setmana que ve mateixa, penjarem també els vídeos de les intervencions. D'acord? Per tant, tindreu totes les intervencions i podreu doncs, tornar-ho a veure per si el doncs voleu prendre notes o voleu aclarir algun concepte. D'acord? Tot això ho tindreu a la pàgina web de l'escola, insisteixo, a partir de la setmana que ve. En quant al funcionament de les activitats de l'escola, no us explico res més i deixar-vos amb la senyora Mercè Corretja, és la directora general de Contractació Pública. Ella farà una petita intervenció on us explicarà doncs, les principals novetats i després anirem seguint amb cadascun dels ponents que teníeu establerts en el programa. Crec que està, no hi ha cap dubte, no? En quant al funcionament, doncs perfecte. Us deixo amb la senyora Mercè Corretja. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència. Moltíssimes gràcies també per acceptar la invitació de l'escola i per ajudar-nos a fer aquesta jornada possible. Sí, perdona, que només n'hi havia un. Compartim micro. Molt bé, moltes gràcies, Xavier. I bé, en primer lloc, jo també vull agrair a l'escola la possibilitat de fer aquesta formació en l'àmbit de la contractació pública, perquè, doncs, com tots vosaltres sabeu, tenim nova llei de contractes, la tenim en vigor des del dia 9 de març d'enguany, i és una llei, diríem, que ha tingut un període de gestació llarg, complicat, amb moltes esmenes, amb molt debat parlamentari, i és una llei, diríem, que a més neix amb retard. És una llei doncs, que, com sabeu, transposa les directives, el paquet de directives de la Unió Europea, que és un paquet de directives del 2014, de contractació pública. Són tres directives, la llei 9/2017, de 8 de novembre, en transposa dues, la directiva de concessions, que és la 2014/23, i la de contractació pública, que és la 2014/24. En falta una, que encara està, el projecte de llei està encara al Congrés dels Diputats, que és la directiva de sectors exclosos, transport, energia, electricitat, etc., la contractació de sectors exclosos. Aquesta encara la tenim pendent. I diríem, jo m'agradaria fer una valoració general d'aquesta llei de la 9/2017 en el context de les directives europees, assenyalar una mica els punts forts, els punts febles d'aquesta llei, aquells elements que em semblen importants i sobretot
després, al llarg d'aquest matí, el que hem intentat és fer unes ponències molt adreçades a l'àmbit local. I en aquest sentit hem intentat, diríem, que totes les persones que intervindran, totes les ponents que intervindran i els ponents són persones que coneixen molt bé l'àmbit local, que són experts en la gestió contractual, que tenen una visió molt pràctica i que jo crec que us pot ser molt útil la seva forma d'enfocar els diferents temes i les diferents ponències, perquè diríem, segurament comparteixen amb vosaltres, amb tota l'audiència, comparteixen doncs, moltes preocupacions, molts problemes i us poden aportar doncs, algunes solucions, o potser no, potser diríem, també més dubtes, però com a mínim diríem, jo crec que són persones que poden donar-nos una visió diríem, molt des de dintre i molt pràctica, des del punt de vista de la llei de contractes. I per això, diríem, en aquest sentit, jo vull agrair molt especialment a l'escola que ens ha permès diríem, fer una formació en diferents àmbits i en diferents audiències, és a dir, una mica adaptant-nos a les diferents necessitats, perquè la nova llei de contractes, i això sí que jo crec que tots vosaltres també sou molt conscients, és una llei molt extensa, 347 articles, que es diu ràpid, no?, molt complexa i que introdueix canvis molt importants en la gestió dels contractes tal com l'hem estat fent fins ara. I per tant ens semblava important, diríem, veure els punts importants, allà on tenim els problemes i després adaptar-nos una mica i estem començant també a desenvolupar formació específica, per exemple, en contractació estratègica, com introduir tot aquest nou concepte de la contractació estratègica, que ara en parlaré, és a dir, o com diríem, introduir ja temes més concrets, el gran problema que tenim tots, com adaptem els nous plecs, fem les guies, s'han d'elaborar guies, s'han d'elaborar documents que ens serveixin una mica des d'aquest punt de vista més pràctic en el nostre dia a dia. Per tant, diríem, estem treballant amb aquestes diferents, amb diferents materials, amb formació i amb totes, diríem, amb diferents aspectes per aplicar la nova llei. Com he dit, la nova llei, per mi, diríem, té uns punts forts i uns punts febles. Començaré pels febles, per la part negativa, sempre més val d'entrada, perquè després veurem la positiva i així doncs, acabarem bé l'explicació. La part negativa, d'entrada ja he dit que és una llei que neix amb retard, i això per mi és molt important. Perquè, diríem, tot aquest paquet de directives que comentava, i això segurament molts de vosaltres, si heu anat seguint una mica doncs, tots els avatars d'aquesta llei de contractes, en sou conscients, tot aquest paquet de directives del 2014 són unes directives que s'emmarquen en una estratègia més àmplia de la Unió Europea, que és l'estratègia 2020, l'estratègia sobre creixement intel·ligent, sostenible i integrador. I en aquesta estratègia el que es fa és contemplar la contractació pública com un element molt important en el creixement econòmic, com un factor important, com un motor important en el creixement econòmic. I per tant el que fa les directives de contractació pública és donar una visió completament diferent de la contractació pública a la que l'havíem tingut, a la que havíem tingut fins ara. Per primera vegada, i ara això doncs, ho explicarem una mica més de detall, s'introdueix un concepte que és la compra pública estratègica o la contractació pública estratègica, com en diem, i aquesta contractació pública estratègica el que fa és seguint ja, diríem, totes unes idees que ja venen de lluny, de l'OCDE, de la Unió Europea, de treballs previs, és a dir, no és que apareixin el 2014, sinó que ja venen de lluny d'altres treballs, d'altres recomanacions de la pròpia OCDE, doncs considerar que, atès diríem, el volum econòmic que té la contractació pública en la majoria d'estats membres de la Unió Europea, que té un pes molt important, es diu que entre el 16 i el 18% del PIB en la majoria d'estats membres, els percentatges varien en funció dels serveis que es contractin, i depèn de cada estat membre té models diferents de prestació de serveis públics i per tant uns inclouen uns serveis, altres no, i per tant per això hi ha aquestes petites variacions, però en tot cas és un volum molt important del PIB, encara que només sigui el 16, doncs ja diríem és un volum important. Doncs considerar que la contractació pública, a través diríem, dels mitjans de la contractació pública, es poden introduir una sèrie d'objectius secundaris, com són la sostenibilitat, la innovació, la responsabilitat social, el foment de la contractació
com la petita i mitjana empresa, la defensa de la competència, és a dir, tot un conjunt d'objectius que, en la mesura que la contractació pública els incorpori en els seus mateixos objectius, doncs, poden tenir doncs, un pes molt important i poden ajudar a l'economia europea doncs, a créixer realment. I per això diríem, es lliga tot la contractació pública amb el creixement econòmic i amb l'impuls d'un conjunt d'objectius que estableix la pròpia Unió. Aquestes directives, com he dit, tenien un termini de transposició que va finir el 18 d'abril del 2016 i, per tant, diríem, la majoria d'estats membres en aquell moment doncs, ja havien transposat les directives. I això ho vull remarcar perquè, esclar, portem gairebé 2 anys de retard. És a dir, tots aquests estats que ja han estat aplicant les directives i tot aquest concepte de contractació pública estratègica nou, doncs clar, fa 2 anys que ja diríem, estan aplicant doncs, tots aquests criteris que ara nosaltres començarem a aplicar i per tant ja estan tenint resultats. I per tant diríem, ja hi ha una sèrie de nous procediments que estan funcionant i tenen ja uns resultats. En el nostre cas, doncs, portem 2 anys de retard, com he dit. La llei ha entrat en vigor el 9 de març del 2018, per tant, 2 anys després, el 2016, pràcticament, i per tant, nosaltres no començarem a veure resultats fins, jo calculo, fins d'aquí 1 any, més o menys, no? I per tant, estem encara, diríem, amb un cert retard. Això ens col·loca en una posició de desavantatge. Des del punt de vista econòmic, des del meu punt de vista, doncs portem un cert desavantatge. I això doncs, ho volia remarcar. En segon lloc, la nova llei de contractes, i aquest per mi també seria un segon aspecte negatiu, com he dit, és una llei que és fruit d'un llarg procés de tramitació i de gestació complicat, amb més de 1.000 esmenes en el seu pas pel Congrés. Després en el Senat doncs, també es van presentar més de 200 esmenes, que algunes d'elles només se'n van aprovar 3, després es van retirar, és a dir, una tramitació diríem, bastant complicada. Això fa que, al meu entendre, el text resultant de vegades té certes incoherències internes. Té incoherències, problemes interpretatius greus, de vegades doncs, ens trobem que el preàmbul, i això ho veurem amb exemples concrets, potser el preàmbul ens diu una cosa i per tant penses d'acord, doncs, els objectius de la llei són aquests, després vas a l'articulat i et diu una cosa que no acaba d'encaixar amb el preàmbul. O vas a les disposicions addicionals i et trobes doncs, que hi ha qüestions doncs, que no lliguen. Hi ha unes certes incongruències, incoherències i per tant en molts casos serà necessària una interpretació, una directriu interna, una instrucció interna, per què no? És a dir, per aclarir com hem d'aplicar determinats conceptes. Per tant, és una llei que té doncs, problemes de coherència interna i en alguns casos importants que els remarcarem. I un tercer aspecte que jo diria en aquesta banda més negativa i aquest ja és des d'un punt de vista més competencial, és una llei molt reglamentista, és un text molt dens, diríem, que no deixa marge moltes vegades doncs, per després poder fer alguna mena de desenvolupament per part de les comunitats autònomes, per fer una llei pròpia. Cas de Navarra ha pogut adaptar, acaben d'aprovar una llei foral de contractació, però perquè ells tenen un règim especial, ja tenien una llei anterior i el que han fet diríem, doncs, és adaptar-la i tenen un marge competencial més ampli, però es fa difícil. La llei 9/2017, que a més és una llei bàsica, per tant s'aplica a totes les administracions públiques, es fa molt difícil a partir d'aquest marc legislatiu poder fer algun desenvolupament. Això no vol dir que el marge sigui zero, és a dir, sí que hi ha alguns espais importants i, per exemple, un espai molt important i que voldria destacar, i això diríem, ho posaria a la banda dels aspectes positius de la llei, és tota la regulació del que s'anomena l'atenció a les persones, els serveis d'atenció a les persones, que la llei estatal pràcticament no regula. I, per tant, aquí sí que hi hauria un espai per fer una legislació pròpia en l'àmbit de Catalunya, per exemple. I aquest és un tema important. La llei aquí pràcticament no ho regula, la directiva europea, la 2014/24, doncs sí, que estableix, hi ha 3 articles molt concrets que ho regulen, i per tant aquí sí que hi hauria unes possibilitats de tenir
un marc, diríem, legislatiu propi per la provisió de determinats serveis. Tot aquest grup de serveis d'atenció a les persones, serveis socials, serveis de salut, tot un conjunt de serveis en els quals, diríem, la Generalitat té, a més, competències importants i, per tant, aquest és un àmbit que, almenys en el futur, jo crec que sí que es podria regular. Ara, en altres temes, en canvi, doncs no, no hi ha pràcticament espai i és difícil, diríem, fer algun model més diferenciat. No obstant això, suposo que sabeu que fa dos anys, el 2016, quan es va acabar el termini de transposició de les directives, la Generalitat va fer una opció i és aprovar un decret llei, el decret llei 3/2016, de 31 de maig, de mesures urgents de contractació pública, i en aquest decret llei el que es va introduir en tots aquells aspectes de les directives europees que tenien efecte directe i que, per tant, podien ser ja directament aplicats a partir del 18 d'abril, sense esperar a la transposició estatal. Es va fer, doncs, aquest decret llei amb un contingut, diríem, agafant tots aquests articles que tenien efecte directe, i per tant això ja ens ha permès i ens dona un cert avantatge en relació a altres comunitats, ens dona un cert avantatge en el sentit de que ja hem pogut començar a aplicar alguns aspectes de les directives que, en canvi, ara, diríem, a la resta de l'Estat s'aplicaran per primera vegada. I, per tant, això ens dona un cert avantatge. Ens ha permès ja treballar o preparar ja alguns instruments en vistes a la introducció d'aquest nou model de la contractació pública estratègica. I això em sembla important també remarcar-ho. Tenir, doncs, que ja d'alguna manera hem pogut fer un desenvolupament previ. Ens hem pogut preparar i, per tant, tenim ja, doncs, alguns instruments. Entrant ja ara en la part més positiva de la llei, ja he dit, diríem, el retard, aquest caràcter reglamentista, les incoherències, això ho posaríem, si féssim una balança, doncs a la part negativa. Anem a la part positiva. Jo dic, i crec que és veritat, que és una bona llei, és a dir, diríem, la nova llei de contractes, malgrat la seva complexitat, malgrat les seves incoherències, malgrat tot el que he dit, diríem, jo si hagués de fer un balanç, diria que és una bona llei. No és la millor llei que podríem tenir, però és una bona llei perquè incorpora, com he dit, tota una sèrie de nous conceptes i de nous instruments que ens permeten canviar el model de contractació pública que hem tingut fins ara. I això, diríem, és el que per mi és important. La nova llei introdueix aquest nou concepte de contractació pública estratègica. Ho trobem a l'article 1, ho trobem a l'article 145, ho trobem al llarg de tot l'articulat, diríem. I aquesta és una de les novetats més importants. Si fins ara hem tingut un model de contractació pública molt basat en el preu, l'element econòmic ha estat l'element més determinant, és veritat que moltes vegades, i a més des dels ajuntaments i des de les diputacions i des dels ens locals, em consta que s'ha fet un esforç, i també des de la Generalitat, hem intentat introduir clàusules socials, clàusules ambientals, és a dir, sí que és veritat que s'ha fet un cert esforç, o també, diríem, en els criteris d'adjudicació, donar un cert pes als criteris tècnics, que no siguin només els econòmics, diríem, els que determinin l'adjudicació dels contractes, però sí que és veritat que en el model actual els elements econòmics tenen un pes molt important, més o menys, però tenen un pes bastant determinant. En canvi, en el nou model que ens introdueix la llei, i que això ve de les directives europees, s'intenta que hi hagi una major ponderació entre els elements de qualitat i el preu. Si ens hi fixem, a l'article 145, quan ens defineix els criteris d'adjudicació, els criteris que hem de tenir en compte per adjudicar els contractes, a la llei actual, que hem tingut l'actual, no, la vigent fins a 9 de març, la que teníem fins ara, ens deia que els contractes s'han d'adjudicar a l'oferta econòmicament més avantatjosa. I, per tant, aquest era el criteri determinant. En el fons, diríem, el criteri preu. En canvi, què ens diu ara l'article 145? Ens diu que els contractes s'hauran d'adjudicar a aquelles proposicions que presentin una millor relació preu-qualitat. Això per mi és molt diferent i ens obliga a fer una reflexió de com podem valorar la qualitat per posar-la en relació amb el preu. Com podem establir aquestes equacions preu-qualitat, com podem valorar la qualitat. I aquí, doncs, jo crec que hi ha tota una feina darrere, perquè podríem dir que la contractació estratègica no és només un concepte legal, tenim ja el marc legal nou,
però cal molt més. Darrere d'aquest concepte legal hem de refer, diríem, els criteris d'adjudicació, hem de pensar en noves fórmules, hem d'aprendre a valorar la qualitat. I aquí, diríem, és on hi ha tota aquesta complexitat que dèiem que caldrà molta formació darrere per poder canviar, diríem, tot el que... Per això deia que és un marc nou i, per tant, caldrà molta formació, ens introduirà molta complexitat, hem d'aprendre a fer les coses d'una manera diferent. Perquè diríem, hem d'aprendre doncs, a valorar la qualitat tal com ens la estableix la nova llei de contractes. Després, en relació a aquest tema de la contractació pública estratègica, tenim una ponència específica de l'Anna Ciutat que ella desenvoluparà més concretament amb exemples, amb criteris, us donarà doncs, models més pràctics, farà una visió doncs, més pràctica d'aquest nou concepte, però jo sí que volia deixar apuntat la importància d'aquest canvi, perquè em sembla molt rellevant. I sobretot perquè aquesta nova visió de la contractació pública ens permet fer el que fins ara, diríem, jo crec que no teníem prous instruments per fer, que són, és a dir, la contractació pública ja no és només una activitat més de l'administració, no es tracta només de comprar béns i serveis per, diríem, per proveir els serveis públics per poder després doncs, posar-los al servei dels ciutadans, sinó que ens permet fer polítiques de contractació pública. I aquest per mi és el canvi fonamental. És a dir, no es tracta només de comprar, d'adquirir béns i serveis, sinó que a través de l'adquisició dels béns i serveis, a través de la provisió dels serveis públics, la contractació pública és un instrument més i, per tant, té una importància també, diríem, com a política pública i s'ha de coordinar amb tota la resta de polítiques públiques que porten a terme les administracions. Polítiques de caràcter social, polítiques de caràcter ambiental, és a dir, és també una política pública i, per tant, s'ha de coordinar amb tota la resta. I aquest, per mi, és el gran canvi. Això ens obliga a fer plantejaments diferents, diríem, a pensar en perspectiva, a planificar, a fixar objectius, és a dir, a treballar d'una forma molt diferent i ens obliga a col·laborar molt més, jo crec, les administracions públiques a través de la contractació, a crear estratègies comunes, segurament, no només entre administracions, també amb el sector privat. S'ha de veure com s'impliquen aquí, doncs també a les empreses, als sindicats, a tots els operadors que es mouen al voltant de la contractació pública, com s'impliquen també en la construcció d'aquests objectius i d'aquestes estratègies. I per tant, aquest és el gran canvi, de fet. No és només la contractació del dia a dia, sinó aquest nou plantejament, que és el que jo crec que aporta la nova llei de contractes. Per tant, diríem, nou concepte, contractació pública estratègica, nou marc legal i això doncs, ens obligarà a treballar de formes diferents, amb molta més col·laboració, amb més formació i a canviar la manera com fins ara doncs, hem gestionat la contractació pública. El segon gran aspecte nou, novedor, per dir-ho així, de la llei de contractes i que jo crec que és molt important, és el principi d'integritat. La llei jo crec que ens aporta molta més transparència, elements per lluitar contra la corrupció i sobretot reforça aquesta idea del principi d'integritat aplicat a la contractació pública. Si ens hi fixem bé, ja des de l'article 1, el principi d'integritat ens apareix en la llei com un dels principis de la contractació pública, juntament amb tots els altres, els que hem tingut sempre, la transparència, la lliure concurrència, la publicitat, la no discriminació i la igualtat de tracte, aquests eren els que hem tingut fins ara, i ara l'article 1 ens diu també la integritat. Per tant, el principi d'integritat ens apareix al mateix nivell que tots els altres principis, però a més es projecta al llarg de tot el text de la llei. El trobem en molts elements. I jo us diria que d'entrada aquest nou principi és potser el que ens ha de guiar a l'hora de fer determinades interpretacions. És a dir, quan de vegades, i ara us posaré algun exemple, ens trobem doncs, que la llei doncs, té certes incoherències internes, doncs sempre jo crec que si prenem com a referència el principi d'integritat i interpretem la llei en termes d'integritat, segurament trobarem la resposta correcta de què volia el legislador quan va regular segons quins aspectes. I per tant jo crec que ens ha de servir una mica aquest principi de guia,
a l'hora d'interpretar la llei. És un principi molt important, ja us dic, el trobem a l'article 1, però el trobem al llarg de tota la llei. Lligat amb el principi de transparència, amb el principi d'integritat, perdó, trobem tota una sèrie de principis que diríem són manifestacions d'aquesta integritat. Per exemple, la transparència. El principi de transparència ens apareix també al llarg de tota la llei. És un principi que, per exemple, va molt lligat a la publicitat. Ja sabeu que canvia la forma de publicitat. Ara ja no caldrà publicar les licitacions en el Diari Oficial de la Generalitat o en els butlletins a les províncies, com fins ara. I, per tant, ara serà suficient la publicació a la plataforma, en el cas de Catalunya, la plataforma de serveis de contractació pública, on hi haurà allotjats tots els perfils o hi ha allotjats tots els perfils dels contractants, i per tant això ens guanyem amb temps i amb agilitat, però també diríem és una nova manera de treballar i de funcionar, perquè tindrem un punt centralitzat, per tant això facilita l'accés a la contractació pública pels operadors econòmics, centralitzar la publicitat, però a més diríem també ens dona molta més immediatesa a l'hora de publicar les licitacions. Per tant, lligat amb la integritat, tenim aquest principi de publicitat centralitzada a través de les plataformes. Una altra manifestació d'aquest principi d'integritat molt important és la regulació dels conflictes d'interessos. Aquest tema, com que no es tractarà en cap altra de les ponències, doncs també hi voldria donar-li una mica de relleu. És important que per primera vegada en la llei de contractes fa referència a la necessitat que els òrgans de contractació detectin els conflictes d'interessos i, per tant, prenguin mesures. Clar, la llei tampoc regula molt més, tampoc ens diu quines mesures, com s'ha de fer, no hi ha un procediment. Per tant, aquí diríem, jo crec que cada administració haurà de prendre les seves decisions. Jo us recomanaria, en l'àmbit dels conflictes d'interessos, és important tenir un codi ètic, un codi de bones pràctiques, i a partir d'aquí això et permet tenir uns principis que et permet uns criteris d'actuació que d'alguna manera et dona unes pautes i per tant et permet detectar millor els conflictes d'interessos perquè ja tens d'alguna manera una descripció de les conductes i de les bones pràctiques que s'han de dur a terme i per tant això ja et dona unes pautes i et permet també gestionar-los. Jo trobo molt, molt recomanable a nivell de les diferents administracions i sí que vull dir aquí públicament per tots vosaltres, tenir codis ètics, tenir codis de bones pràctiques i tenir també regulats, ni que sigui a nivell de circular interna, algun tipus de procediment i adjudicar algun òrgan, una comissió interna, potser no cal que sigui un òrgan amb molta rellevància, pot ser una comissió sense personalitat jurídica, pot ser un òrgan intern que tingui competència per resoldre conflictes d'interessos. Perquè en el cas que es presentin havia establertes unes pautes d'abstenció, de recusació, de substitucions en determinats casos, de membres de les meses, per exemple, de contractació. És a dir, tenir establertes uns criteris que ens permeti actuar i gestionar. Això és important, perquè ara tenim aquesta nova obligació, els òrgans de contractació, de detectar i, per tant, preveure i gestionar conflictes d'interessos. I, per tant, aquí sí que és un tema important. Però, a més, també vull cridar l'atenció que l'article 64 de la llei, quan regula aquests conflictes d'interessos, ho fa en termes molt amplis. De vegades, quan pensem en conflicte d'interessos, pensem només en els casos reals, que realment hi ha un interès. Però és que la llei el que fa és recollir un concepte molt ampli que inclou tant el conflicte aparent com el real. I això és important, perquè els conflictes aparents també s'han de detectar, s'han de gestionar i s'han de resoldre. I per tant, diríem també, en aquest sentit, crec que val la pena. Els termes són molt, molt amplis. Fixeu-vos que ens diu l'article 64. Qualsevol situació en la qual el personal al servei de l'òrgan de contractació que a més participi en el desenvolupament del procediment de licitació, és a dir, concepte amplíssim, participi en el procediment de licitació o pugui influir en el seu resultat. Per tant,
igual hi ha òrgans no directament vinculats, però que d'alguna manera intervenen en el procediment, que poden influir en el resultat. Pensem en òrgans de valoració, informes de valoració, tècnics, etc. Per tant, també quedarien afectats pel concepte, que tinguin directament o indirectament, ens diu, un interès financer, econòmic o personal. Fixeu-vos que els termes de la regulació del conflicte d'interès són molt, molt amplis. Que pugui semblar que compromet, pugui semblar aparent i real, com he dit, que compromet la seva imparcialitat i independència en el context del procediment de licitació. Val? Jo crec que val la pena fer una reflexió sobre aquest article i diríem tenir instruments interns per poder doncs, detectar, gestionar i resoldre aquests conflictes d'interès. A més, també aquest principi d'integritat es projecta en l'àmbit dels procediments, que això també ho vull remarcar. Després tenim una ponència, la Pilar Llorenç, que ens parlarà més en detall dels procediments, però sí que voldria almenys esmentar dues coses. La nova llei per fi suprimeix el procediment negociat per raó de quantia, negociat sense publicitat per raó de quantia a nivell de tot l'Estat. A Catalunya, com sabeu, ja es va suprimir pel decret llei 3/2016 que abans he esmentat. És un procediment doncs, que realment era una font de males pràctiques i que, per tant, diríem, era incompatible amb els procediments negociats regulats a les directives. I, per tant, doncs, ja en el seu moment es va fer aquesta opció. Doncs ara també a nivell de tot l'Estat també queda suprimit aquest procediment. I després hi ha un major control de la contractació menor. Jo sé que aquest tema preocupa molt, és un dels grans temes de la llei, la contractació menor, i per tant després doncs, ja se us comentarà amb més detall, però diríem la llei jo crec que aquí ha fet una opció per, diríem, en aquesta línia que deia que el principi d'integritat ha de guiar una mica totes les interpretacions de la llei, doncs, també en el cas de la contractació menor doncs, hi ha unes noves limitacions, com sabeu, i s'han d'interpretar d'acord amb aquest principi. Després us explicaran amb més detall. Jo crec que potser aquí també seria recomanable per totes les interpretacions que hi ha, els dubtes que genera tota aquesta nova regulació i tal, potser algun tipus d'instrucció o directriu interna, a nivell intern, que diríem cada administració marqui una mica doncs, els circuits i la nova regulació doncs, com s'ha d'aplicar. És una recomanació que deixo apuntada. A més, una altra manifestació d'aquest principi d'integritat, que també vull esmentar, és la major necessitat de motivar determinats actes. Tots aquests informes que ens apareixen ara a la llei de motivació de la idoneïtat del procediment, per exemple, informes que a més han de ser públics, publicitat, transparència, per tant, diríem, més necessitat de motivació, i per tant això també va lligat a aquest principi d'integritat i em sembla important, i sobretot més control per part de la contractació pública per part d'òrgans especialitzats. Com sabeu, s'introdueix tot un nou model de governança, amb una oficina independent a nivell de l'Estat, amb uns comitès de cooperació, etc. Aquesta oficina de moment encara no està operativa, encara no s'ha creat, però està prevista la llei. A Catalunya, de fet, a les funcions que s'encomanen en aquesta futura oficina ja es porten a terme des de fa temps en l'àmbit de la Generalitat. La Direcció General de Contractació Pública ja fa supervisió i seguiment dels contractes de la Generalitat i del seu sector públic des de fa molts anys. Tenim dades des dels anys 2012-2013. Això ens ha permès, diríem, actuar i diríem, enfocar i buscar diferents objectius i actuar en allà on vèiem doncs, que era necessari. Ens ha permès iniciar de forma incipient algunes polítiques de contractació pública, però que la supervisió i el seguiment contractual són molt importants des d'aquest punt de vista. Si us voleu mirar la nostra pàgina web, potser molts de vosaltres la coneixeu, a part de que tenim molts informes d'interpretant diferents articles de la nova llei que podeu consultar, també diríem, tenim tota una part de seguiment i supervisió contractual amb gràfics que són interactius i en els quals, per exemple, mesurem quants contractes, per exemple, de la Generalitat contenen clàusules socials. No?
Tenim, com deia, unes tendències des de fa anys. Això ens ha permès, ens vam fixar, per exemple, us poso un exemple concret, que amb clàusules socials més o menys ens movíem al voltant del 23, 24, 25% des de feia bastants anys, 2012, 2013, 2014. I aleshores ens vam proposar un creixement, començar a actuar amb polítiques concretes, amb un codi de contractació responsable, treballant amb els òrgans de contractació. Llavors, per exemple, l'any 2016 hi va haver un creixement. Es va incrementar, diríem, aquest percentatge fins al 39% de l'import. Per tant, diríem, realment, és a dir, quan ens enfoquem en uns objectius, quan hi ha voluntat i per tant es posen els instruments i les mesures i s'apliquen, doncs realment podem canviar la contractació, el model de contractació pública que tenim. I això jo crec que val la pena tenir-ho en compte. Com deia, les funcions d'aquesta futura oficina a la Generalitat es fan des de fa anys, tant per part de la Direcció General com més en general tot el que és la part més sancionadora de detecció de frau o de corrupció. Aquestes funcions actualment les porta a terme l'Oficina Antifrau per totes les administracions públiques catalanes. Per tant, el que haurem de veure és quan es creï la futura oficina com ens coordinem i com col·laborem i com establim mecanismes per seguir fent el que es fa o millorar-ho, perquè sempre hem de millorar, per seguir millorant aquestes funcions. Però, diríem, en el cas de Catalunya ja fa anys que s'estan fent i també ho volia remarcar. I passaria una altra de les novetats de la llei que em semblen també positives des del meu punt de vista. Hem vist contractació pública estratègica, principi d'integritat. El tercer element que volia comentar és que la llei introdueix una major homogeneïtat en els règims jurídics que fins ara hem tingut vigents de les diferents entitats subjectes a la llei. És veritat que es mantenen els tres nivells de subjecció. Diríem el primer nivell, administracions públiques, que s'aplica la llei al 100%. El segon nivell, entitats del sector públic que no són administracions públiques, que ara en parlarem. I el tercer nivell, el que serien els poders públics no adjudicadors, que tenen un altre règim a part. El segon nivell és el que més canvia, és on realment s'introdueixen canvis. Això també ve de la Unió Europea. Ja hi ha una decisió del mes d'agost del 2016 de la Unió Europea que ja va cridar l'atenció al Regne d'Espanya per aquests diferents graus d'aplicació de la llei i recomanava una major homogeneïtat en els règims jurídics. El mes de desembre del 2016 ja hi va haver una resolució del Ministeri ja establint algunes pautes, però finalment la llei per fi ha pres, jo crec, l'opció més correcta, lligada al principi d'integritat que jo abans comentava, que és la supressió de les instruccions internes dels ens públics que no són administració pública pels contractes no harmonitzats. Fins ara aquestes entitats, com sabeu, els contractes harmonitzats s'aplica als procediments legals, però en els que en dèiem els contractes no harmonitzats, per sota dels llindars comunitaris, hi havia una sèrie d'instruccions internes, ho preveia la llei, podien tenir unes instruccions internes i cada entitat tenia les seves pròpies instruccions amb múltiples procediments. No entrarem en detall, jo n'he vist moltes instruccions d'aquestes i hi havia procediments de tot tipus, diríem que... però que feien de tot menys assemblar-se al que deia la llei, dient molt clarament i molt resumidament la situació. Clar, diríem, aquesta heterogeneïtat de règims no tenia cap sentit, això pel que fa a la selecció dels contractistes, després, com sabeu, tota l'execució del contracte es fa d'acord amb el dret privat, i el que farà la nova llei és homogeneïtzar aquest règim. No, diríem, l'assimila al 100%, però sí, diríem que desdibuixa molt aquestes diferències que hi havia entre el primer i el segon nivell. El que fa la llei, i aquí tenim una d'aquestes incongruències que jo abans deia, el preàmbul de la llei ens diu clarament que se suprimeixen les instruccions pels ens del sector públic que no són administració pública. Hi ha una afirmació rotunda i clara en el preàmbul. Quan anem a l'article que regula el règim jurídic d'aquestes entitats,
veiem que no esmenta en absolut les instruccions. És l'article 318 de la llei, no esmenta per res les instruccions, ens diu que aquestes entitats, el seu règim jurídic serà contractes fins a 40.000 obres i fins a 15.000 serveis i subministraments adjudicació directa, és a dir, s'assimilen a contractació menor. Entre, diríem, aquests límits i els llindars dels harmonitzats, ens diu que hauran d'aplicar qualsevol dels procediments previstos a la llei. Val? Però tampoc regula més, no fa cap esment a les instruccions, i després hi ha una disposició addicional que parla de les instruccions i ens diu que hi ha un termini d'adaptació de les instruccions. Val? Clar, aquí hi ha hagut diferents interpretacions, és una d'aquelles incoherències que us deia, i aquí doncs, jo sé doncs, que hi ha hagut diferents interpretacions de si seguien o no les instruccions. Jo crec que l'opció més correcta, d'acord amb aquest principi d'integritat que jo comentava al principi, l'opció més correcta és seguir el que diu el preàmbul, és a dir, que diu que queden suprimides les instruccions de contractació. Per tant, d'acord amb el preàmbul, i si l'article 318 no fa cap esment a aquestes instruccions, doncs per coherència i amb aquest principi d'integritat, aquesta és l'opció que hem seguit a la Generalitat. Ara bé, per aclarir, per evitar dubtes, etc., doncs també hem adoptat una directriu d'aquest any 2018, en el sentit de que queden suprimides, perquè no hi hagi cap dubte, les instruccions dels ens del sector públic, no administració pública, i que, per tant, podran utilitzar els procediments legalment previstos en els termes que preveu la llei, perquè aquí hi havia un altre dubte, és a dir, han d'aplicar els procediments amb els mateixos límits que les administracions públiques, no sé si us han arribat aquest tipus de consultes, a nosaltres sí, és a dir, o, per exemple, en el cas del procediment simplificat, que després us explicaran, es poden saltar aquests límits quantitatius o els límits qualitatius, doncs bé, nosaltres hem resolt, diríem, a nivell intern, i això doncs recomano que cada administració prengui les decisions que consideri oportunes, però ens ha semblat que, d'acord amb aquest principi d'integritat que jo deia, que ha d'informar totes les interpretacions, la interpretació més correcta és que s'han d'aplicar els procediments tal com estan previstos a la llei. És a dir, si s'opta per un procediment simplificat, doncs amb les limitacions que tenen les administracions públiques, i per tant, en els mateixos termes, per no obrir la porta a nous règims diferenciats. És a dir, suprimim les instruccions, però ara tornem a fer procediments aplicats amb una regulació específica en cada cas. Jo crec que aquesta no és la voluntat del legislador, sincerament, des del meu punt de vista, i per tant, diríem, és la interpretació que recomanem. Ara bé, diríem, això jo crec que a nivell intern doncs, cada administració doncs, ha d'adoptar els seus criteris. Per tant, més homogeneïtat en els règims jurídics, evidentment en l'execució contractual, subjecció al dret privat, però amb excepcions. Hi ha tota una sèrie de preceptes que també s'apliquen en la fase d'execució, i això també és important, règim de les modificacions, per exemple, i altres, que això s'ha de tenir en compte. I passaria a un altre dels aspectes, per mi, positius de la llei, que és tota aquesta opció, jo crec, molt clara per simplificar procediments, i això és important. Jo no sé què trieu vosaltres, cada administració és un món, per tant no entraré. Jo us puc dir que en l'àmbit de la Generalitat un procediment obert, normal, ordinari, pot trigar de l'ordre de 7-8 mesos de tramitar-se i adjudicar-se el contracte. Val? Per tant, això t'obliga a planificar un any abans. Si a sobre t'interposen un recurs, doncs 3 o 4 mesos més, val? Amb suspensió i tota la història. Per tant, clar, és a dir, quan has de preveure algun contracte, un any abans ja has de pensar i has de començar a preparar el plec de clàusules, has de començar la tramitació, etcètera, etcètera. Clar, això és inoperant, és a dir, una administració amb procediments contractuals que duren un any no funciona bé. No anem bé. Jo crec que aquí tots coincidirem, per tant, no pot ser. Llavors, jo crec que aquesta opció que fa la nova llei per la simplificació és molt important. Aquest nou procediment simplificat, que ja us explicaran a l'article 159, jo crec que a la llarga esdevindrà el procediment ordinari. És un procediment que jo crec que en 3-4 mesos pot permetre tenir aprovat un plec i adjudicat el contracte, dona molta més agilitat i, diríem, ens dona molt
més marge i realment pot funcionar. I sobretot el nou procediment, aquest simplificat telemàtic, que realment jo crec que és el que substituirà d'alguna manera doncs, aquests negociats sense publicitat, però de quantia, els menors que ara doncs, tenen una altra regulació, és a dir, el procediment que ha vingut diríem, a substituir totes aquestes actuacions és un procediment obert, amb publicitat, però molt àgil, que és el nou procediment simplificat telemàtic. El teniu a l'apartat 6 del 159 i després la Pilar Llorenç us l'explicarà amb tot el detall necessari. Jo simplement ho deixo apuntat. I finalment, diríem, per tancar diríem, aquesta llista d'aspectes positius de la llei, evidentment us diria hi ha dos aspectes diríem, molt importants. Un és la contractació electrònica, que avui també en parlarem. Tota la implementació dels mitjans electrònics dona molta més agilitat i simplicitat als procediments, tot i que d'entrada ens els complicarà una mica, perquè hem d'aprendre a utilitzar les noves eines, això és evident, però jo crec que és una manera diríem, d'agilitar i simplificar els tràmits i de facilitar la contractació i també la transparència, la publicitat i tots aquests principis lligats a la contractació pública. Per tant, jo crec que és una bona aposta de la llei, la contractació electrònica i lligat a la contractació estratègica que jo parlava al principi, hi ha tres aspectes que em semblen també molt positius. Un és l'aposta per la innovació, la innovació com a motor del creixement econòmic, la necessitat d'implicar les empreses en la innovació i, per tant, nous procediments enfocats molt clarament a la innovació, sobretot el de l'Associació per la Innovació, que jo crec que és un bon procediment que ens pot permetre en l'àmbit de la provisió de serveis públics doncs realment doncs, aplicar criteris innovadors i canviar segurament la forma com es fan les coses. En segon lloc, el foment de la contractació amb les PIME. Aquí hi ha mesures molt importants que després l'Anna Ciutat també doncs, ja us explicarà. El pagament directe a subcontractistes, per exemple, és una demanda històrica de la PIME. Hi ha una previsió a la llei de que això es pugui fer, per exemple, o la divisió en lots, la regla general de la divisió en lots dels contractes, mesura també molt demanada. Hi ha tota una sèrie de mesures molt importants. I finalment, només un apunt ja per acabar, els mitjans propis. Jo sé que en moltes de les jornades que estem fent aquest és un tema que preocupa molt. La nova regulació dels mitjans propis que doncs, fa la llei de contractes del sector públic. Clar, aquí de nou topem amb una realitat molt consolidada a les administracions que tenim. Cada un se sap la seva història, però sí que és veritat que durant els anys 90-2000 doncs, hi ha hagut una gran proliferació d'entitats a les quals doncs, per estatut se les ha qualificat de mitjà propi i això els ha permès doncs, tenir una relació jurídica diferent amb l'administració pública a través de figures com l'encàrrec de gestió, etc., diríem al marge dels contractes públics, al marge de la llei de contractes. La nova llei fa una aposta que és els encàrrecs de gestió que no considera contractes, per tant, estan exclosos de l'àmbit d'aplicació de la llei, per tant, no són contractes públics, això que quedi molt clar, però en canvi sí que els sotmet a un règim de publicitat com el dels contractes públics, s'hauran de publicar a la plataforma de serveis de contractació pública, per tant, publicitat, i el que fa és regular un nou règim jurídic per aquests encàrrecs de gestió, que anomenen càrrecs de gestió a mitjans propis. La regulació que tenim als articles 31 i 32 de la llei. Aquest és un tema que preocupa molt especialment perquè, diríem, s'exigeix els que fins ara eren mitjans propis, totes aquestes entitats al servei de l'administració, que compleixin una sèrie de requisits. La llei estatal, com he dit, és bàsica en aquest punt i, per tant, això és obligatori per totes les administracions públiques. La llei 40/2015 de règim jurídic ja va introduir aquests requisits, però només pels ens de l'administració de l'Estat. Ara, el caràcter bàsic de la nova llei fa doncs, que això s'estengui a tot el sector públic de totes les administracions públiques. Quins són aquests requisits? Doncs bé, que han de realitzar les seves activitats en un 80% com a mínim per l'entitat de la qual depenen, aquest criteri del 80-20 que el tenim a la directiva, això ve de la directiva europea,
el control anàleg de l'entitat matriu, de l'administració de la qual depenen, sobre els òrgans de direcció i de gestió dels mitjans propis, per tant, exigència de control anàleg, i que el patrimoni o el capital d'aquests ens sigui 100% públic. Aquests serien els requisits bàsics. Després, que s'han de complir a 9 de març de 2018, val? A l'entrada en vigor de la llei. Després ens diu la llei que hi ha un quart requisit, que és que les prestacions que realitzin aquests ens, aquests mitjans propis, no podran ser subcontractades en més d'un 50%. Ara, aquest quart requisit, la llei després ens diu que no es verificarà el seu compliment fins al 9 de setembre del 2018. Per tant, ens deixa un termini, diríem, per adaptar el compliment d'aquest requisit. No es verifica el seu compliment. Fixeu-vos que la llei no diu que no s'hagi de complir, sinó que simplement ens diu que no es verificarà el seu compliment fins al cap de 10 mesos de l'aprovació de la llei i de la publicació de la llei, per tant, el 9 de setembre del 2018. Per tant, aquí ens deixa un termini per adaptar estatuts, per fer canvis, etc. etc. Evidentment, jo el que us aconsellaria és revisar si els vostres ens que tenen actualment la consideració de mitjans propis compleixen el requisit del 80-20, del 100%, del control anàleg, quins d'aquests requisits compleixen o no, el del 50%, diríem, i a partir d'aquí teniu altres opcions. Jo també ho dic, i ja us ho avanço, no és un drama no ser mitjà propi, no és un drama, hi ha altres opcions. Si es compleix una finalitat pública, hi ha la figura dels convenis de col·laboració que ens permeten seguir mantenint doncs, un règim jurídic diferenciat del règim contractual. Per tant, pensem en convenis de col·laboració, pensem en contractes programa, cal veure quina és la finalitat que té aquell ens, si és una finalitat pública, analitzar la finalitat que compleix, les seves funcions, si compleix o no els requisits i a partir d'aquí doncs, adoptar les mesures pertinents. Ja sé que aquest tema genera normalment, doncs, és un tema complicat, difícil i que per tant diríem és un dels temes que planteja més debats, però jo crec que cada administració doncs, ha de fer una mica aquesta tasca de repensar una mica doncs, tota la relació amb els seus mitjans propis i veure doncs, si realment l'ha de canviar o no l'ha de canviar en funció del compliment de la llei. Val? I jo per part meva doncs, ho deixaria aquí, com he assenyalat, he apuntat les principals novetats de la, una mica diríem per recordar totes les positives que crec que són les que val la pena recordar. La llei aposta per la contractació pública estratègica, per tant, nou model de contractació pública. És una llei que aposta pel principi d'integritat, per la transparència, pel control en la contractació pública, i això doncs, també és positiu. Una major simplificació de procediments i tràmits, i això jo crec que per tots els gestors ho agrairem, potser no d'entrada, però a la llarga segur que ho acabarem agraint quan ens hàgim adaptat als nous mecanismes. Més homogeneïtat en els règims jurídics, per tant també en la línia de simplicitat que jo apuntava, foment de la innovació, em sembla important també remarcar aquest element, foment de la innovació, foment de la contractació amb la petita i mitjana empresa i finalment doncs, aquesta idea hem de repensar una mica doncs, tot els ens del nostre sector públic que són mitjans propis i establir doncs, els canvis que considerem oportuns. Jo doncs, deixaria aquí la meva explicació, ara ja entrareu més en detall amb la resta de ponències i moltes gràcies per la vostra atenció.